Cada matí m'assec amb la meva mare, la Marion, la meva bona mare. Els encarregats d'inaugurar la primera edició de la mostra de teatre de Sarrià-Sant Gervasi han estat els membres de la Bombeta Companyia Teatral. Vivim en una bona comunitat. Occident és una obra carregada de sàtira i reflexió, molt en la línia del teatre que acostuma a fer aquesta jove companyia. No veieu que bona que és la llibertat, la democràcia? Doncs per què ens poseu bombes? És que no està bé, no és bo. Per què ens ho feu, això? És molt actual, ha arribat a un punt que és gairebé indispensable que el teatre vagi fent peces amb contingut, si més no, social, en el sentit de el teatre ha de representar i ha d'ensenyar el que tenim a la realitat i ha de ser crític amb això. Té molt d'humor, tot té, bueno, un punt de ridícul, no?, per treure-li tota la càrrega aquesta pessimista o dolorosa. Nens, us estic molt agraïda. Aquesta mostra és una bona oportunitat perquè les companyies teatrals del districte es donin a conèixer i fidelitzin el seu públic. La nostra idea era que totes les companyies del districte tinguessin un lloc on trobar-se, on fer teatre i també al mateix temps donar a conèixer a la gent del districte les companyies que tenim a casa nostra. El teatre amateur pateix molt i a més en època de crisi també i la cultura tal com està. Que tinguin opció de poder presentar el seu projecte, penso que és per alegrar-nos, no? En aquesta primera edició de la Mostra de Teatre de Sarrià-Sant Gervasi hi han participat 4 companyies de teatre. Aquest any totes les representacions es fan al Centre Cívic de Vallvidrera, però la intenció és que cada any tinguin lloc en un barri diferent.